Un total de 60 bars i restaurants del municipi participen en l'operativa d'estiu d'Ecovidrio, l'entitat sense ànim de lucre encarregada de la gestió del reciclatge de residus d'envasos de vidre a Espanya. La iniciativa té l'objectiu d'incrementar el reciclatge de vidre aquest estiu durant la tornada a la normalitat i aconseguir, gràcies a la feina en equip de tots, ciutadans, administracions públiques, hostelers i Ecovidrio, un estiu més sostenible. Intentar recuperar el màxim de vidre possible, que sabem que la major generació de vidre es fa en entorns de turisme i a l'època estival. Per tant, el que fem és donar recolzament als ajuntaments i mitjans als establiments de restauració perquè aconsegueixin recuperar tot aquest vidre i sobretot en un any tan difícil com aquest intentar que no s'oblidin de reciclatge i intentar mantenir els nivells de reciclatge com l'any passat, que van ser bastant bons aquí a l'Hospitalet. Durant els mesos d'estiu, Ecovidrio treballarà de bracet amb l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per reforçar l'operativa i facilitar la col·laboració de la ciutadania i especialment dels hostelers. Ecovidrio, a més, realitzarà 60 visites d'informació i sensibilització als professionals hostelers del nucli de l'Hospitalet de l'Infant i de l'Almadrava que participaran en la campanya. Els lliurarà de manera gratuïta cubells especials per facilitar la tasca de reciclatge i aportarà contenidors adaptats a les necessitats del sector. La incidència del turisme i l'augment del consum fa dels mesos estivals una etapa clau per a la recollida selectiva d'envasos de vidre, ja que recull una tercera part de tots els residus recuperats anualment. A més, els bars, restaurants i guinguetes són els responsables de la generació del 52% dels residus d'envasos de vidre d'un sol ús. Ens van fer la petició per part de l'Ajuntament pel reciclatge de vidre, nosaltres ja el fèiem, però donada la petició hem millorat el servei amb contenidors nous i organitzant millor la recollida de vidre. No gastem molt, però sí que tenim botelles de vidre a la cuina i les acumulem a un racó i quan acabem el servei el portem al nostre contenedor de vidre, que és dels cambrers, i al cap del dia, o sigui al final del dia, el portem al contenedor de vidre que està aquí fora al carrer. El regidor de Medi Ambient, Frederic Escoda, ha agraït a Ecovidrio que per tercer any consecutiu hagi inclòs el municipi en la seva campanya estival i també ha desitjat que amb aquesta iniciativa enguany s'aconsegueixi reciclar al municipi una quantitat similar o superior a la de l'any passat, que va ser de més de 90 tones. Enguany és molt complicat, enguany ho deixem estar com un any una mica de transició, però quan passi tot això intentarem que l'any que ve augmentar les adhesions i també aconseguir que dels 92.000 quilos de vidre que s'han recollit aquí al nostre terme puguem incrementar amb un 10% aquesta recollida, que ens convertiria en un dels municipis que més vidre reciclen. Durant l'any 2019, la recollida selectiva de residus d'envasos de vidre mitjançant el contenedor verd va arribar a les 235 tones al municipi. Aquesta xifra suposa un increment del 10% respecte a l'any 2018. A Catalunya aquesta xifra va ascendir fins a les 172.918 tones l'any 2019, fet que suposa un increment del 25% en els últims 5 anys i d'un 6,5% respecte a l'any 2018.